Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. T'aniria bé aconseguir uns diners extra? Voldria 500 euros? 500! Només necessites un full de paper d'A3 i una bona idea. L'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor ha convocat, un any més, el concurs per escollir el disseny del cartell de la Festa Major del 2010. No hi perd res per intentar-ho. Hi pot participar qualsevol que ho vulgui. La tècnica és lliure. Dibuix a mà, a ordinador, pintat amb colors, a llapis, amb pintura, aquarel·la, carbonet... Hi pots dibuixar el que vulguis, només cal que tingui a veure amb la Festa Major. El format és un d'A3 vertical. No hi ha limitació de número de tintes. Tant pot ser monocolor com utilitzar tots els colors que vulguis. Tens temps fins al 31 de març per presentar la teva proposta a l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor. Trobaràs les bases completes del concurs a la web vilamajor.cat. Ja ho sabeu, una bona idea i 500 euros poden ser teus. El veredicte del jurat es farà públic durant l'aplec de Sant Elies. Molta sort! Bé, de moment això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higienehierro.cat. Us mantindrem informats.